Bon dia a tothom, gràcies per venir. Aquesta jornada que avui estrenem neix amb la vocació d'esdevenir un punt de trobada anyal en la que puguem debatre i analitzar qüestions que s'escapen de la immediatesa de la gestió política. Volem que els debats transcendeixin l'espai ideològic del nostre partit i siguin el més plurals i enriquidors possibles. El Martí, tots el coneixíem, era un home de ciències, un historiador de cor, que va exercir de docent i que va practicar la política sempre i sobretot des de l'amor al país. Vull agrair a la seva família, avui present, que ens hagi permès honorar-lo amb aquest acte. Ho farem sempre des del respecte i la profunda admiració que li proferíem. Moltes gràcies. Poques presentacions calen ja del Genís, que també és un vell conegut del país. Es tracta d'un dels més grans especialistes en estratègia digital, anàlisi de l'entorn i models de presència, i que ha estat considerat en dues ocasions, als anys 2013 i 2014, com un dels 25 espanyols més influents en l'entorn d'internet. Un llibre no és un flux constant d'informació, és una dosi d'informació, però l'internet és un flux constant d'informació. I aquest flux constant d'informació ha tingut 3 etapes. Això va començar en que qui proveïa d'informació aquest flux d'internet eren les empreses, perquè al principi d'internet generar continguts a la xarxa era prou complicat i només ho podia fer qui tingués el suport d'un departament d'informàtica o d'un departament de sistemes. I si repasseu l'hemeroteca, és a partir del 2005 que apareix YouTube, Twitter, Facebook, tot això és posterior al 2005. I són solucions que fan que la informació disponible a internet quedi alterada. Ja no només hi ha informació corporativa, també hi ha informació personal i social. Quan apareix aquest flux social, per exemple, la política queda profundament modificada, perquè de cop i volta es fa pública molta opinió. Opinió sobre els polítics, sobre les decisions, sobre les necessitats, sobre els problemes, sobre el que vulgueu. Opinions sobre els hotels, aquest hotel mateix, estaven tan tranquils amb les seves 5 estrelles, etc. I la gent va començar a opinar sobre si era net o brut, car o barat, lluny o a prop, o amable o no la persona de la recepció. I aquesta opinió va arribar a ser rellevant perquè la gent decidís reservar o no reservar una habitació aquí, votar o no votar un partit, recolzar o no recolzar un candidat. I ara, des de fa un parell o 3 anys, tenim una tercera font d'informació que complementa i completa això d'internet, que és la informació generada pels objectes i pels sensors. Si agafes el Google Maps i et diu que hi ha un embús al túnel del Cadí. I qui ho ha dit que hi ha un embús al túnel del Cadí? No ho ha dit cap organització ni ho ha dit cap persona. Ho ha dit un sistema d'informació basat en dades. La pulsera m'està tocant el crostó perquè no camino prou. Fins ara m'ho deia la meva parella o m'ho deia el meu metge i ara m'ho diu la pulsera. Què està passant? Canvia la naturalesa de la informació disponible. Fins ara era, no em trobo massa bé, trucaré al metge, i aviat serà, m'ha trucat el metge, diu que no em trobo massa bé. A mi em sembla que en resum a internet només ha passat això, que es va ampliant la tipologia d'informació disponible i això té conseqüències empresarials, de país, etc. Si no teniu dades dels vostres afiliats i simpatitzants, pitjor per vosaltres, perquè tothom creu que les teniu. Perquè en aquests temps se suposa que la gent té dades. Si no teniu informació, semblareu babaus, i si teniu informació, hauria de ser clar quina teniu, d'on l'heu tret i què en feu. Llavors, si no en tens, malament, i si en tens, vés en compte. És un territori delicat. La següent cosa que hem d'endreçar mínimament és quina confiança tenim. Ja no confiança en com gestioneu un pressupost, no. Confiança en què saps de mi, què fas servir, en qui ho estàs compartint, etc. Els propers 8 anys el tema va de què tal gestiones bases de dades, què tal gestiones fluxos d'informació en temps real creuats amb informació personal. Cambridge Analytica fa servir dades per canviar el sentiment, l'opinió de les audiències. Tenim una divisió comercial i una altra de política per ajudar-te.
dissimular no dissimulaven. SCL Group proveeix dades, anàlisis i estratègia a governs i organitzacions militars de tot el món, des de fa més de 25 anys. Tenim programes per canviar la conducta i el sentiment de la gent a més de 60 països. I ens ha anat bé. I aquesta ningú n'ha parlat i segueix oberta. Vull dir que tot aquest territori d'agafarem la informació i farem coses ens està portant al lado oscuro de la fuerza. Perquè vosaltres, per poder treballar bé amb els vostres ciutadans, simpatitzants, afiliats, etc., segur que acabareu fent alguna base de dades. Vull dir, segur que hi ha un full on està apuntat els que avui esteu aquí o els que van anar no sé on, etc. I això començarà a ser inquietant. I després hi ha un altre tema que és la custòdia. Tu pots tenir tota la bona intenció del món, la millor dels ànims, la millor de les voluntats, però pots perdre el fitxer, no? Ho pots fer tot molt bé. Per exemple, això són les dades mèdiques de 9 milions de pacients. Recordeu l'Edward Snowden, aquell treballador de la intel·ligència americana que va fotre el camp? Va fotre el camp perquè va destapar diferents temes. És a dir, va destapar que els governs tenen vigilància a partir de les dades dels seus ciutadans. I això genera un divorci emocional entre la ciutadania i l'administració. La intel·ligència americana va reconèixer, perquè l'Snowden es va arxivar, va reconèixer que totes les targetes Gemalto del món sortien hackejades de fàbrica per la intel·ligència americana. Si recordeu, el Premi Nobel de la Pau, Barack Obama, va demanar perdó a l'Angela Merkel perquè el seu mòbil estava intervingut. I dius, hola, però és que intervenir una línia de telèfon no és com a les pel·lis que hi ha un tio allà així amb un auricular, és software. És software. És software llegint paraules i disparant alarmes. Les revolucions tecnològiques demanen un moviment social que les corregeixi. Llavors, la revolució laboral, la revolució industrial va demanar un moviment social de lluita que ho corregís. La revolució digital demana un moviment social de lluita que ho corregeixi. Tenir una bona relació amb les dades demana un moviment social de lluita. O podeu liderar o us hi podeu enfrontar, és tota una opció. Però la ciutadania necessita la defensa dels seus drets, perquè tu mires lo de Facebook i tens la sospita de que no anem bé. Tu mires lo de Google i tens la sospita de que no anem bé. Llavors jo puc mirar el meu govern i pensar que no vaig bé o que defensa els meus drets. Al final és un posicionament. Llavors, amb tot el tema de dades i d'informació, jo puc pensar que el meu govern me recolza o no. Cada cop que hi ha hagut un moviment social de lluita, els primers que assumeixen la lluita són perseguits i el sistema els puteja, no? Llavors, aquests primers lluitadors en defensa d'una relació sana amb la informació ja els tenim tots a la presó. El soldat Manning, a l'Assange, aquesta és la Simona Levi a Barcelona. Per tant, jo crec que estem en un moment de canvi de la relació amb la informació i de lluita social per uns nous drets. A mi el que m'interessa és, el mite diu que tot això, tots aquests escàndols Panama Papers, la gent parla de hackers. Mai ha sigut un hacker. Sempre és un empleat que li resulta insuportable el que es diu respecte al que es fa. I això és el sistema, és la novetat, és el sistema d'auditoria pública més exigent de la història de la humanitat. A mi em sembla que la gent ja és plenament conscient del que és espai públic i el que és espai privat. I que Twitter és un espai públic i que WhatsApp és un espai privat. I que l'opinió sincera només està, potser, en els espais privats. Perquè quan algú diu una cosa en un espai públic, sempre és intencionat. Sempre. Quan tu vols saber què opina la gent del nostre partit, escoltant Twitter jo crec que no ho pillaràs. Perquè a Twitter trobaràs els que et volen demostrar que t'estimen i els que van a per tu i et volen matxacar. Però l'opinió normal del ciutadà ja no està a Twitter. La xarxa mou la informació
però els mitjans mouen l'opinió. La informació circula per internet, doncs quan te l'agafa un periodista i la publica a ràdio, tele, premsa, televisió, que tens un pollo muntat. Per tant, la meva teoria és que la gestió de crisis és la de tota la vida. Truca al director del diari. Un pla d'acció sempre té canals de comunicació, i aquí pot haver-hi Twitter, Facebook, premsa, ràdio, televisió, el que tu vulguis, línies editorials, de què parlarem, en aquest Facebook parlaré d'una cosa i en aquest programa de ràdio en parlaré d'una altra, línies editorials, canals, emissors, qui és la veu, qui parla i a quin públic t'adreces. Combinant les quatre coses tens un pla de comunicació. De fet no en tens un, en tens molts. Al final és, faré servir Facebook per comunicar amb els joves, l'emissor serà el regidor de joventut i la línia editorial serà esport, ho invento, i anar voltant. Val? Al final sempre és la combinació d'això, de canals públics, emissors i línies editorials. I la idea de que tens molts plans de comunicació. Tens el corporatiu, el de cadascun dels candidats, el de campanya, el d'activitats. A vegades entendre que teniu la complexitat de gestionar 27 plans de comunicació sembla un liu, però si ho penses bé endreça molt. El que és un liu és tenir un pla de comunicació. Amb un pla de comunicació no te'n surts, perquè no t'hi cap tot. I sobretot hi ha masses guerres de poder. De qui ho porta això? Doncs aquest ho porta un, aquest ho porta un altre, obres més joc. Això és una idea que m'obsessiona. Les dades no es capturen, es mereixen. M'és igual que tingueu una tecnologia capaç de detectar quanta gent hi ha en aquesta sala, no se us acudeixi fer-ho. A la gent quan entra pregunteu-li si volen. És una idea gairebé espiritual. Les dades no es capturen, es mereixen. Cap proposta elaborada a partir de dada capturada. Les dades es mereixen. L'auditoria del teu pressupost, l'auditoria de la teva transparència, l'auditoria de les teves bones pràctiques de govern te les fa la ciutadania, perquè els teus propis empleats publicaran la cosa que hi hagi. I l'última és, m'és igual que sigui legal, ha de ser clar i català. No s'hi val allò de, quan vas a acceptar l'app ja vas posar acceptar. M'importa un raba si va ser acceptar. Explica-m'ho bé. Jo defenso que els espais de participació tenen que tenir disseny de procés de participació. Llavors tenen que tenir regles clares i no passa res per dir hi ha coses que les censurarem. Per què? Perquè hi ha uns mínims. Respectar la llei, ser educats, hi ha uns mínims. I en l'espai públic jo crec que aquests mínims són necessaris. A mi em semblaria bé que s'habilitessin regles del joc, que en alguns casos amb la tecnologia de pel mig s'ha fet sense regles, i encara m'agraden més els processos de participació que tenen la voluntat d'arribar a algun lloc, d'arribar a un consens, o arribar a una conclusió, o arribar a una proposta, o arribar a una decisió. Per exemple, per mi un procés de participació té data d'inici i data de final, responsable i objectiu declarat des del principi. Sí, tots som conscients de la sospita que ens mereix la gestió de la informació que està fent Facebook o Google, però també és sospitós qualsevol actor que acumula molta informació, com ara, per exemple, la banca o les telecos. Però el govern està en aquesta llista de gent que té molta informació i és sospitosa. Perquè aquí us governa un govern que esteu d'acord amb ell, però si us governés Trump estaríeu molt preocupats per quina informació té i què en fa. Si us governés algú radicalment en contra de les vostres idees, bel·ligerantment en contra de les vostres idees, i estigués governant, tindríeu molta por de la informació que pot tenir de vosaltres. I aquesta por és inseguretat. Una transició tecnològica d'aquest calat, que per mi és una transició d'era històrica, que només porta 25 anys en marxa i que mínim em necessitarà 80, jo entenc que a l'inici tingui mals usos, males pràctiques i que tinguem que corregir-ho. Els mitjans de comunicació no tenen una relació neta amb la informació i poder per això aquesta societat ha abraçat una tecnologia que li permet desintermediar-se dels nodes que generen informació. Perquè aquesta informació que ha sortit publicada, ostres, jo necessito llegir-me-la 3 vegades per decidir què em crec, què no em crec i com ho interpreto. Jo crec que el moment és així de confús per tothom. I a part, la població també tela.
però és així, sempre ho ha sigut. Molt bé, doncs gràcies. acabaríem aquí el torn de preguntes. Com que ara passarem a fer el cafè i el Genís es queda amb nosaltres, si algú li vol fer algun comentari o ampliar alguna cosa, entenc que cap problema. Agraeixo la seva participació i l'excel·lent presentació que ens ha fet i les reflexions que espero ens hagi provocat. Fem la pausa cafè i a les 11:30 començarem la primera taula rodona, a la qual espero veure-us també. Fins ara.